desaparells de l'estat franquista mai han sigut depurats. L'Audiència Nacional, hereva del Tribunal d'Ordre Públic franquista, segueix amb el mateix objectiu repressor i criminalitzador de les diferents lluites del poble. Policies, militars, jutges servidors del franquisme, tot incloent no pocs torturadors i criminals, van continuar i continuen els seus jocs. I avui, en la democràcia del despotisme i la corrupció, l'única realitat és que encara hi ha presos i represaliats polítics a l'estat espanyol.